El Kazum dona poder, de quin bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, erupció, Kazum Power. Batalla de dolços. El retromodulador està perdent protoplasma. Pásame el deflector quàntic. Capçal 6.4? Qui si no? Segur que no necessiteu ajuda? Per a res, uns últims ajustos en el modulador quàntic hiperiànic i el superordinador estarà preparat per a localitzar fragments de Kazum. Ho he intentat tot. No hi ha res a fer. Potser si l'engegueu funciona. Sou uns genis! Ja ho tenim. Hi ha un fragment en la fàbrica de caramels de Kaboom City. Heu d'anar allí de seguida, Kazum Kids. Els vilans també podrien estar seguint la pista. Vos porte? Així està, l'he trobat! Ah, aixeca la fàbrica de caramels, Tinc els dos vilans ideals per a eixe lloc. Cavity Croc, Butter. Poseu-vos en marxa ja. Jo també hi vaig. Si hi ha un fragment de Kazum i Enigma ho descobrís, segur que envia Kai i Mia. Ningú millor que jo per a guanyar-los, no? M'agrada la teua actitud. Necessitem el fragment. Hem de completar el Kazum abans que els herois. Activa els robotòxics que hi ha al voltant de la fàbrica per si apareixen eixos ulls blancs. Mestre Tresto, té xocs? Spider-Prum, és una emboscada! Prepareu-vos que el meu Mind-Attack té fort! M'encanta! Feia molt de temps que no m'emboscaven! Agafeu això! És un localitzador de Kazum portàtil. I esto es per a entrar... Entrar? Per a on? En el blanc! I ara, el segon plat! D'acord, el fragment de Kazum està en el cor de la fàbrica. No tens la sensació que no estem avançant? Per ahí, a la de 3. 1, 2, 3. Com te cai? Ai, no! No vull ser caramel torrat! Per què fer dolços ha de ser tan perillós? Després d'això no tornaré a menjar llepollis. Què? He dit després d'això. Vinga, ja estem a prop. El fragment hauria d'estar per ací. Específicament... ahí! Gràcies, ens heu fet la faena més fàcil. Fin! I estos són els meus nous col·legues. Casti Club, com va? Butter, enchanté. Ens heu seguit fins ací? Clar que no, vos hem donat avantatge. Deixant-nos fer el treball complicat. Gràcies per la consideració, Finn. De res, qui arribe primer se'l queda, i eixe seré jo. No, Kazum Flash! Ei! Meu! Sol de pasta fullada! Kazum Shield!
Ja eres meu, dolç Kazum. Oh? ¡Tócatelos! Just el que buscava. Gràcies i adeu. Sé que t'agraden els caramels, Finn. Jo convide. ¡Vine así! ¡No te escapes! ¡No! Oh, brillant! Sí, brillant. I encara més en les meues mans. Esta volta guanyem nosaltres, però ei, ha estat divertit. Això encara no s'ha acabat. Kazum Destroyer! Pesa massa! Kazum Sword! Esteu bé? Ens heu salvat! No ho hauríeu de... Gràcies. Som amics. Tu hauries fet el mateix, no? Finn, segur que no vols tornar amb nosaltres? Em mola estar amb els vilans. A més, tindre-vos de rivals és cada volta més desafiant. Però acabaré sent el millor, ja ho veureu. D'acord, però compte amb Mr. King. No et cregues tot el que diu. Encara estic aprenent a aparcar. Veig que ja ho teniu tot controlat. Ens n'anem? Ben jugat. Vos heu guanyat eixe fragment, però serà l'últim que aconseguiu. Això ja ho veurem. Ja ho crec que sí. Vinga! No et preocupes, aconseguirem el pròxim fragment. Doneu-ho per fet.